El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha declarat nuls els acomiadaments de 15 treballadors de l'empresa Assa Abloi de les franqueses del Vallès. A més, la sentència obliga l'empresa a readmetre els acomiadats que hauran de rebre els salaris endarrerits. El passat mes de març, els treballadors van iniciar les protestes i un mes després, el comitè d'empresa va presentar una demanda per demostrar que els acomiadaments es feien per deslocalitzar la producció a Romania i no per causes productives i organitzatives, com deia, la direcció d'Assa Abloi. El jutge ha tingut en compte que l'empresa denunciada estava externalitzant les feines que fins ara feien els acomiadats i per tant quedava justificada la seva intenció de deslocalitzar la producció.